som de l'Escola d'Art de Sant Martí i hem vingut a la botiga Marc Palou per veure com emmarquen els quadres. L'activitat ha començat que a l'Escola d'Art de Sant Martí i la classe de 5è hem portat una fotografia i en Jordi ens ha ensenyat diferents tipus de marcs, blanc i més tipus que conjuntin amb la fotografia. Hem mirat la fotografia i hi havia molts colors i hem escollit el color que quedava bé, que estava dintre la foto, perquè el principal és la foto, mirar els colors que té i així elegir el marc adequat, però que tampoc destaqui massa. Després hem anat a l'obrador i hem vist en Marc, que fa marcs, i com ell és pintor, ens ha ensenyat obres i ens ha ensenyat com tallar el passepartout. El passepartout és perquè la fotografia destaqui més. Quan ja teníem la referència de la fusta que hem escollit del Marc, hem anat al taller. En Joan ha tallat la fusta després. L'ha posat cola als costats, els ha enganxat, els ha posat en una màquina, ha apretat la màquina i els ha grapat. Tots els marcs es tallen en inglet, que són 90 graus. Quan ja teníem el marc muntat, hem passat a la part del vidre. Prèviament han encolat la foto que l'hem portat amb una cartolina perquè estigui més rígid. Ha posat un vidre a sobre i ha marcat amb la ruleta una ratlla i després l'ha trencat fàcilment amb els dits. Quan ja ha tallat el vidre, ha netejat bé el vidre amb un plomer i ja ha muntat el marc. Ha posat uns claus perquè no es mogués i ha posat una mena de papers perquè no s'espallés amb el temps. Quan ja s'ha acabat el nostre marc, nosaltres l'hem embolicat, però els marcs més grans l'emboliquen amb paper de bombolles, amb paper de cartró i a més li posen cartró que passa per aquí una corda perquè no s'espatlli el quadre.